Mal i Vanilli és un duet inclassificable. I ens diem així perquè els que cantem no som nosaltres! Una parella còmica. Bueno, moltes coses en comú, no? Vull dir, els dos som de poble. Amb la capacitat d'atrevir-se amb qualsevol gènere musical. Malgrat l'inflada d'ous que dèiem que havíem de fer, una xirigota, Una zarzuela, un reggae, una balada dels 80. Capaços d'emocionar. Sense calces i amb les malles foradades. O de dir el que pensen, sense concessions. Em roba Espanya, em roba el rei, o bé el seu gendre, que és de ser. És de ser. O és ser. Em roba el gendre, que no és de ser. És de ser. O és ser. És de ser. O és ser. Mal i Vanilli no només són les seves cançons, sinó les seves anècdotes. I també vam veure que els dos havíem estat emigrants de les zones rurals. emigrants me'n van sortir molts a la pubertat. A la gran ciutat, no? I sobretot, com les expliquen. Hòstia, el veïnat, tu. Sí, que per qui no ho sàpiga és un dels cicles. Exacte. I res, Pum. sona el telèfon. Ding dong. Hòstia, el veïnat, tu. Hòstia, sí. Diu que ha veïnat a Madrid i que res, que... Amb un vast coneixement de la cultura contemporània, M'això que es not, però de vegades miro les pel·lis subtitulades. ens conviden a disfrutar aquesta hora i escaig d'humor, cançons i coreografies. Perquè com tot han recollit la veu del terra del teu cor. A través d'un itinerari, el de les seves pròpies vides. Perquè el Mali, per qui no sàpiga, és actor de teatre infantil. Sí, jo faig infantils. Però saps aquests actors que dius, hòstia, sempre són els mateixos, però és el Mali. Ho Fas tot, Mali. A veure, quants animals has fet, tio? Sí. Amb alts i baixos, amb errors, Bueno, no sortia en bolos. No sortien bolos. No sabem per què. però també amb algun encert. Era la cançó perfecta com a sinfonia de los Juegos Olímpicos Madrid 2012. I al final va igual a Londres, tio. Quina puta, tio. Joder. Una emprenyada. Però sempre amb la capacitat per reinventar-se. Vam tenir la idea de la rumba. Sí, que una mica per procedència, per lloc d'origen, per biografia, vam dir, hòstia, no. Sempre a través del seu hilarant i irreverent sentit de l'humor. Estava, reunit amb l'Esperanza Aguirre. Que per qui no ho sàpiga és un tros de filla de puta. Sí. I que, no passis, que podria algun familiar. Bueno, que se joda. Bueno, va. I això. No us ho deixeu perdre. Ells són Mal i Vanilli. Bravos verros, mato cabres i faig classes de sardana. Desmembrar conills de bosc. Toca el rei el regi que pot fer una camarata. Estic fent los bolos del capità pirata. Truca el pou que va fer una obra d'una cabra. Però faig la rateta per somni del poliorama. Truca de Bacabom que vol fer un musical. No ho sé, un musical. Quin pal. Mal i Vanilli som d'aquest món perquè al món hi ha de tot. Mira, a mi ja, vols que t'ho digui, ja tant se m'entafocs si en fem un com l'altre, però no pot dir que ens estem complicant la vida.